Hola, aquest és un missatge per la bona gent de Montferrer i Castellbò perquè confiïn en el projecte d'Esquerra Republicana liderat per Joaquim Oliveras. Creiem que hem de posar al centre de les polítiques a la gent, que hem de militar la utilitat en la vida, en la millora, en la dignificació de les condicions de vida de la gent, més enllà de les banderes de cadascú, més enllà de la ideologia de cadascú. Crec que a nivell municipal hem de governar més que mai per a tothom, i la gent com el Joaquim i el seu equip, doncs, millor que ningú.